Després de debutar amb el Victoria Beach Soccer andalús, equip masculí, Llorenç Gómez dirigeix un Playas de Sant Javier femení amb qui acaba de coronar-se subcampió d'Europa. El prestigi de Llorenç, retirat fa 9 mesos per culpa de les lesions, i de Torredembarra, bressol de l'especialitat, ha portat la primera fase de la Lliga Espanyola a la platja de la Paella, amb la presència de 8 clubs, dos d'ells catalans, el Terrassa i el Roses. És el primer cop que Torredembarra contempla Llorenç com a tècnic. Estem supercontents, primer de tot, de la Winner, no? El paper que vam fer la Winner, i ostres, estem aquí amb l'equip a la Torre, no? Llavors, és un plaer molt gran. I tots els que estem aquí, que fa molts anys, no? Des dels inicis, que el Xiris, fins ara estem fent les coses molt bé, i això vol dir que després porten en campionats com la Lliga Espanyola. La modalitat masculina del futbol platja ha crescut sense fre els últims anys, gràcies a noms com el del mateix Llorenç. L'esport té poc a veure amb el que practicaven aquells exjugadors de futbol 11 ja retirats i que provaven una nova experiència a l'arena. Aquesta especificació també ha arribat a les dones, on això sí, el marge de creixement és encara molt més ampli. En tot cas, són efectius internacionals amb Espanya i amb altres seleccions absolutes. Per mi és molt important el tema de l'exigència. Les noies estaven molt acostumades a sempre fer el mateix treball i el mateix sistema de joc i estaven estancades. I jo quan vaig arribar els vaig explicar que el futbol platja estava estancat i jo arribava al futbol platja femení per donar-li aquest salt de qualitat, i així ho estem intentant. L'inici del grup nord lligués s'allargarà fins al dissabte i abans de les dues fases posteriors i de la fase definitiva per saber qui és el campió estatal d'enguany. Tots els partits poden contemplar-se gratuïtament al litoral torrenc i en horaris de matí i tarda.